La cursa comença a la base de l'estació de Venter 2000 i ja agafarem el corriol que enfila cap a la Portella de Morens per girar cap a l'esquerra. D'allà ja enfilarem cap al Pic de la Dona. Des d'allà farem tota la carena fins al Coll de la Geganta per baixar i enfilar cap al Pic de Bassivers. D'allà farem tota la carena fins al Pic de Bastiments i del Pic de Bastiments ja baixarem i enfilarem la carena que ens portarà al Pic del Freser i Pic de l'Infern i baixarem per enfilar cap als Pics de la Vaca, Coll de Tirapits, Cabana de Tirapit. D'allà baixarem cap al refugi d'Ull de Ter i enfilarem cap a la carretera per fer l'últim quilòmetre i mig de la cursa, que és de pujada. 5, 4, 3, 2, 1, sortida! Dorsals 267 i 297 per hora de canvi. Pic de Bassivers, el primer acaba de passar per l'estany de Bassivers. El primer acaba de passar el número 100. Vinga, va, que sola, va. El primer és el dorsal 267, canvi. El segon, el número 100. I el tercer, el 297, canvi. La primera dona acaba de passar per aquí. Atenció, Venter. Els tres primers ja han passat pel Pic de l'Infern. Corredor 297, 267, número 100, canvi. Taking down T-Cell Town, burn Hollywood, burn, burn down into the ground, burn Hollywood, burn, burn Hollywood, burn. Primer dorsal per Coll de la Marrana és el dorsal 267, canvi. Estan arribant el segon i el tercer, canvi. Venter aquí, refugi. Acaba de
Hay un chico que se ha ido solo, fuimos dos y regresamos al primero. En las crestas subiéramos juntos y a la bajada me he ido y ya está. Eso ha sido. Bé, content perquè he recuperat sensacions que feia temps que no notava i supercontent. Sí, molt content, una cursa molt maca i a més acompanyat el dia, és a dir, que perfecte. Molt bé, nano. Molt bé. Al final ja no. Bé, amb el dorsal 228, Oriol Asensio, amb un temps de 2:15.8, bon camí arriba. Hòstia, felicitats! I amb el dorsal 281, Roger. Molt bé. Molt bon ambient, tots els corredors ens ajudaven. El dorsal 64. Bé, molt bonica. Sí? De repetir. Bueno, tot seguit anem a fer l'entrega de premis d'aquesta segona edició de la cursa de la Marrana, a categoria absoluta masculina. El tercer classificat amb un temps de 2:08.21, Daniel Tristany Cara de l'Esportiva Team. Entrega el premi a Aleix Busquets, regidor d'Esports de Setcases. El segon classificat ha sigut en Josep Vinyes Soler, amb un temps de 2:05.37 segons de l'equip de Sonora. Se li entrega la copa al Daniel Tabella, del Club Excursionista Martín. De regal una motxilla Osprey. I el primer classificat, amb 2 hores 4:54 segons, amb Brice del Solier. Entrega el premi i Aleix Busquets, regidor d'Esports de Setcases. Amb un regal d'unes sabatilles de l'Esportiva i una samarreta Tuga. Categoria absoluta femenina, tercera classificada, Míriam Fernández Piqué, amb un temps de 3 hores 5:42 segons. Entrega el premi a Aleix Busquets, de l'Ajuntament de Setcases. La segona classificada, amb un temps de 2:53.46 segons, Alba Segura Golafrix. Entrega el premi Jordi Mir, president del Club Excursionista Martín, amb unes ulleres Jumbo i una samarreta de Tuga. I la primera classificada d'absolut femení, amb un temps de 2 hores 50, Laura Valet Caixac. Entrega el premi Gemma Besons de Baiter 2000.